D'iniciació a l'anglès que consisteix en una primera toma de contacte on els alumnes aprenen un poquet a poder comunicar-se en l'idioma de l'anglès. It's interesting. It's nice. It's very cool. It's good. It's okay. It's excellent. It's wonderful. It's the best. It's dynamic. It is familiar. It's fantastic. Pues nada, el contenido del curso pues son bailes de salón, hacemos un poquito de todo, hacemos pues tanto los bailes latinos con más ritmo como el cha-cha-cha, la salsa, el merengue. Me encanta bailar. Molt passeu molt bé. Ens agrada moltíssim ballar balles de saló. D'això estamos escribiendo. Venimos a estar con los amigos y divertirnos un ratito. Y aprender a bailar. Me encanta. Y otra vez una actividad muy divertida, nos pasemos bien. És un ambient molt agradable i m'encanta vindre a ensenyar perquè no sóc gens. Jo vinc a la Universitat Popular ja fa més de 20 anys. Així és que si no vinc em falta alguna cosa. Yo particularmente estoy feliz con la Universidad Popular porque me ha permitido realizar todas las asignaturas pendientes que aparqué en mi vida laboral. I like to come to this class because it gives me the opportunity to use to make things in ceramics, and I like to come because I meet a lot of friends here and it gives me the opportunity to speak Spanish. Pues més que res vinc per millorar, que fa anys que pinta, però sempre penso que és un repte per mi, i per la companyia, que és molt agradable pintar en companyia i que el puguem criticar o donar opinions. A veure, la Universitat Popular el que dona és l'oportunitat de tindre una formació per a la gent adulta. Aleshores, aquestes classes jo sempre ho dic i jo crec que tots coincidim, que són com una mena de teràpia perquè a més cada persona és d'una edat diferent, tots estem molt units pel fet que vinguem a desenvolupar el nostre art. Bueno, este es el curso de fotografía digital y no res, simplemente es enseñar un poquito a los alumnos lo que es el intentar manejar una cámara de la mejor manera posible, de manera natural y sobre todo en el modo manual. La satisfacció de tornar a ser alumne, en este cas en el món de la fotografia digital. Pues perquè sempre està portant la càmera amb un tio i he volgut saber alguna cosa de fotografia per no quedar-me sense saber. És el curs de fotografia 2 que en principi el que fem és ja navegar per les fotografies fetes, ja saps, manejar la càmera, el que és la postproducció. Ja l'aixida que dones a les fotos de preimpressió, el retoc, el fer-ho.
Bueno, lo que estamos haciendo en el curso es tratamiento de imágenes, es saber manejar un poco el programa de Photoshop, hacer pues efectos en las fotografías. Y el objetivo fundamental del curso es el de que el alumno, de una forma fácil, desenfadada, lo más divertida posible, pues pueda navegar, aprender a navegar por internet, ampliar los recursos para que esa navegación sea lo más exitosa posible. Bueno, el curs d'informàtica de la UPG és divertit, entretingut i damunt pues, aprenent coses noves que sempre és de molt de valorar. Bueno, yo particularmente he vingut així pues, para posar un poquet al día en el tema de internet, actualitzar-me i passar-m'ho bé en tota la gent. Es la primera vez que estoy aquí en manualidades y estoy encantada con todo lo que se hace y tengo unas compañeras estupendas y un profe muy maja. Pues jo ja fa molts anys que vinc i m'encanta, no m'avorrís i ho passo molt bé i és bo per la mente i pel cos, per tot. Para mí es mi momento de relax y de compartir con mis compañeras y pasarme bien. Manualitats per mi és fabulós. Així ha sigut sempre una família. Les professores que he tingut igual pino que les altres han sigut una meravella de professores. I tots estem molt a gust en esta professora també. Jo tenia moltes ganes d'aprendre manualitats i gràcies a aquestes classes estic aprenent molt i segurament i segur que tot. Yo vengo aquí porque es una bonita forma de ocupar el tiempo libre y además tener roce social. Vale, yo soy la profesora de Password y a mí me encanta enseñar Password a todas mis alumnas, las veo muy ilusionadas y es la ilusión de mi vida y me encanta transmitirle mis enseñanzas a todas ellas. Pues jo vinc a este grup primer per l'horari perquè em ve molt bé i després perquè és molt divertit. M'ho passo molt bé. I estic desitjant que arribi el dijous per a vindre i encontrar-me amb totes. Pues m'agrada vindre a Password perquè aprenc coses noves i estic fent coses per a la meva xiqueta que està de camí. Les landes de França, no? Les landes que són conegudes, les landes. Aquest és un curs de restauració de mobles de la Universitat Popular i el que fem és cada alumne porta el seu moble i les ensenya a tractar els diferents problemes que tenen, a conèixer el tipus de fustes i en definitiva a tot el coneixement de la restauració del moble.
Pues este curs de restauració de la Universitat Popular de Gandia suposa per mi el fer algo que feia molt de temps que intentava aprendre, perquè així en el dia este servei o estos estudis no estaven en el puesto. Jo trobo que la Universitat Popular és cultura popular a preus molt econòmics. Crec que és un aprenentatge que ens serveix per a banda per a relaxar-te després de tot el dia de treballar en casa per a fer una cosa creativa. Fer tota classe de patronatge, xiquet, de dona, pantalons i després plasmar-los en la tela i cosir. Bueno, jo fa 25 anys que treballo a la Universitat Popular i forma part de la meva vida. Jo volia aprendre a cosir i evadir-me un poquet de la rutina setmanal. I jo ja fa anys que vinc i com m'agrada continuo. Los corte de confección tienen como contenido el patronaje y la confección de las prendas. Se enseña con unas medidas básicas y se elabora un patrón. A partir del patrón cortamos la pieza y la confeccionamos. Bueno, pues yo acabé mis estudios como diseñadora de moda y vi en la Universidad Popular los cursos de corte y confección, entonces me apunté y gracias a estos cursos, gracias a Carmen, mi profesora, he podido aumentar un poco mi capacidad mi capacidad profesional a la hora de hacer los patrones. El contingut del curs de valencià elemental és el nivell B1, segons el marc europeu comú de referència del nivell d'idiomes, i principalment està enfocat per a preparar als alumnes per tal que puguen aprovar i superar les proves de la Junta Qualificadora de Coneixements de València. No es diu xiste, sinó que hem de dir acudit en una paraula, oportunitat. No es diu susto i per tant direm esglai. Per a mi este curs, en una paraula, és il·lusió. No es diu grifo, cal dir aixecar. L'objectiu principal del curs és aprovar l'examen de la Junta Qualificadora. Aleshores, sí, el que donem és tot el material en quant a explicacions de teoria, fent dictats i fent els exercicis pràctics. A mi el que més m'agrada és el mètode i la matèria. Que l'horari del curs és compatible amb la feina que faig fora d'ací. La mestra n'hi ha que agrair que fa que ens motivem i ens agrada molt el valencià.